Llegim. Seda, d'Alessandro Baricco. Un viatge anual des d'un poblet del sud-est francès fins al Japó. Una carta misteriosa. Milions de crisàlides, la clau de tot. El contrast i la fusió entre dos mons. Hervé Joncoux va ser hoste d'Araquell durant 4 dies. Era com viure a la cort d'un rei. El poble sencer existia per aquell home i no hi havia gairebé ni un gest en aquells turons que no s'acomplís per defensar-lo i per complaure. La vida formiguejava en veu baixa, es movia amb una lentitud astuta, com un animal encalçat dins del cau. El món semblava a segles de distància. Seda, un conte que fluix com música, un conte d'una bellesa que hipnotitza. Com indica l'autor, totes les històries tenen una música pròpia. La d'aquesta és una música blanca. Cal dir-ho, perquè la música blanca és una música estranya, que de vegades et desconcerta, s'interpreta suaument i es balla lentament. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim.